Bueno, pues arranca la Gran Fira de València amb un model descentralitzat i d'oferta diversificada. Arranca este cap de setmana. Divendres, dissabte i diumenge ja tindrem Cinema Karaoke a la plaça d'Ajuntament, però oficialment començarà el dia 1 amb una cercavila des de la plaça de la Reina i amb una traca correguda que li pegarà la volta a tota la plaça d'Ajuntament i que serà el símbol d'aquesta Gran Fira, d'esta festa per a tots i per a totes, arranca a València. Repetim model de Gran Fira amb una fira diversificada i descentralitzada que tindrà més de 250 activitats a tots els districtes de la ciutat. En total seran un conjunt aproximadament 86 llocs diferents de la ciutat en el qual se celebraran aquestes activitats, que portaran música, portaran teatre, portaran màgia, portaran molta pirotècnia i portaran la festa i la cultura a cada racó de la nostra ciutat durant més de 30 dies, en els quals convidem els valencians i valencianes, però també els milers de turistes que es visiten, a participar i a implicar-se en aquesta festa per a tots.